Vaig llegir els dos poemes que estan inclòs en el meu poemari inèdit Ombres i llums. Un inèdit. Encara és inèdit. El primer es titula Instints animals. Set. Tinc set. Molta set. El meu cos és un desert d'ulls rojos i llavis secs. Trague i trague, però tinc set. Escolta els batecs del seu cor, com la sang bull sota el seu cos, i la suor li corre pel seu coll. Tinc set, molta set, avivada per eixos llavis carnosos i un pols intermitent. Ja no puc més, necessite veure d'eixos llavis i xuclar fins deixar-lo sec. Una copa no pot tocar, No sé res? No, crec que no, En quina me toques ara? Que té tres braços. Té tres braços. Ara, una... Això s'arregla, sí? S'arregla. El segon poema es titula Tango de la vida y abans de recitarlo voldria dedicar-li entre cometes per d'una manera a Arturo Blasco que està ahí perquè este poema va néixer arrel de la seva presentació quan vaig escoltar el tango Por una cabeza de Carlos Gardel que el seu germà interpretava en Els Amics i arrel d'això va néixer el tango de la vida i diu: el llibre cau de les meues mans, s'escolten les primeres notes del nostre amor, enyorança de nits de passió després d'uns passos junts, de balls entrellaçats i ànimes nues que es fonen durant hores, de records d'una època daurada, de silencis i mirades de paraules, de dir-ho tot sense dir res, de besos, blocs i rialles, l'escalfor dels nostres cossos, dels teus xixilletjos a cau d'orella, de versos sense rima, tenies cor de poeta. Balles ara les últimes notes. Quanta falta em fas, amor. Gràcies.